Quan una persona torna a casa després d'un ictus, d'una caiguda o d'una malaltia greu, és normal sentir por a que torni a caure, por a no fer-ho bé, por a equivocar-nos. I des d'aquesta por, moltes famílies volen fer-ho tot de cop. Avui comparteixo 5 claus senzilles per adaptar la casa amb calma i sense atabalar-te. Clau 1. No ho canvis tot de cop. No cal canviar tota la casa el primer dia. La persona que torna a casa també s'està adaptant al seu cos i a la seva nova situació. Massa canvis junts poden confondre i generar més por. Primer observa, mira què necessita de veritat. Clau 2. No compris ajudes des de la por. Barres, caminadors, cadires, llits especials. Tot això pot ajudar, però no sempre és necessari al principi. Comprar des de la por pot fer sentir la persona més dependent i a tu més angoixada. Abans de comprar, espera, observa i demana opinió. Clau 3. Comença per la seguretat bàsica. Hi ha petits canvis que ajuden molt. Treure catifes, millorar la llum, deixar passadissos lliures, adaptar el bany de manera senzilla. Són canvis petits que donen seguretat sense transformar la casa en un hospital. Clau 4. Implicar la persona. Sempre que puguis, parla amb ella. Pregunta-li què li dona seguretat, què li fa por, què prefereix. Adaptar la casa no és només físic, també és emocional. Quan la persona participa, se sent respectada. Clau 5. Demana ajuda professional. No has de saber tot. Un fisioterapeuta, una terapeuta ocupacional o un servei d'atenció domiciliària poden orientar-te molt. Un bon assessorament i botiga d'ajudes tècnics evita compres innecessàries i et dona tranquil·litat. Adaptar la casa és un procés, no una cursa. No cal fer-ho perfecte, cal fer-ho amb calma. Menys por, més observació